sigut un partit força complicat, que ens ha costat bastant de solucionar. Hi ha hagut algun moment que semblava que ens ficàvem per davant, però després sempre ens l'han anat tornant. I al final, bueno, jugant de 5, l'hem aconseguit fer el gol, i l'últim gol, bueno, també una jugada així una miqueta, i bueno, ens van donar potser un premi, no sé si merescut, però bueno, que ja ens va bé. Una miqueta l'objectiu és anar millorant el que hem fet a la primera volta, ni molt menys sempre mirar cap amunt, però a fer el que es pugui aconseguir. No. Bueno, primer jo he xutat tal com m'ha vingut, a donar la casualitat que li ha passat de canyo, i bueno, en aquell moment ja ha sigut eufòria màxima, anar-nos a abraçar totes i a celebrar-ho. Patint a l'última jugada encara, patents perquè quedaven 20 segons, però bueno, al final s'ha aconseguit aguantar l'última i fa contentes pel resultat. A més, el públic estava molt ficat, sobretot ja quan, en els últims dos gols, quan hem anat de 5, el públic estava molt entregat i això, vulguis o no, et dona ànims, t'ajuda a anar cap endavant.